Trempades. Apreciades clientes. En Siset ja torna a estar a primera línia de foc. Ens hem recuperat, ja estic impecable, perfecte, i ja torno a primera línia posar-me les piles per atendre-us el màxim bé possible. Us ensenyo les novetats, que són precioses, uns bolsos que ens han arribat nous, i van combinats amb dos colors. Aquest és el beige de luxe, amb cremallera lateral, cremallera aquí, i després teniu tot de butxaques a dintre. El color texà o turquesa. Turquesa. Combinat també, és la mateixa col·lecció, però és que els hem trobat molt bonics. Una cremallera gruixuda que està molt, molt, molt bé i que dona molt bon resultat. Això és important. Una altra cremallera que és la que dèiem. I aquí teniu una cremallera sorpresa d'aquestes secretes, màgiques. Tenim el verd selva, que jo el trobo encantador, ara per primavera i estiu. El trobareu molt bonic, preciós, fantàstic, meravellós, lleuger. I el color texà, en blau, és un blau cel, no és un gris, no sé si com es veieu a la pantalla. I després teniu això que podeu posar amb les mànigues, que són suficientment llargues per posar-les sueltes així, o, si voleu, el podeu posar de través. Això s'allarga i ho podeu posar de través. I ensenyeu-vos tan sols aquesta nova col·lecció ràpida, que el teniu en bolso més petit. Que diguéssiu, no, jo vull una cosa més lleugereta. Teniu aquí també cremallera. Teniu també la cremallera lateral secreta, que deia jo. I aquesta té dos compartiments. És a dir, que podeu separar un compartiment més petit i un compartiment més gros. I és en blau, teniu el verd selva, preciós, fantàstic. Teniu el beige de luxe, que també és molt maco. Amb les mateixes... És a dir, teniu... Això es pot allargar, podeu posar com vulgueu, pam, pim, pam, podo. I el blau turquesa, preciós i bonic. Us esperem, estem encantats. Sapigueu que col·laborem amb les flors. Ah, també aquí, no us ho havia, no me'n recordava. Hi ha rinyonera del mateix model que aquest, però amb rinyonera. I després hi ha un monedero que el podeu posar suelto o el podeu treure i teniu per vosaltres. També hi és en blau texà, preciós. També el teniu amb beige, amb verd, selva. Perdoneu, verd, selva. I també el tenim amb beige de luxe. Que aquest queda molt maco. I per acabar del mateix model, no queda més que ensenyar-vos les motxilles fabuloses, que també venen d'aquest mateix model, amb cremallera a darrere per amagar-ho. Obrim, tenim una bossa a davant per posar-hi el que vulgueu, mòbils i de més, i per posar monederos. Aquí tens la part més àmplia, i pots posar el que vulguis, inclús una tablet, eh? Vull dir, aquest està molt bé, eh? El teniu també amb gris, que aquest també el trobo, és preciós, amb la combinació, veieu? Que va combinat. I també té el mateix estil. I tenim el verd selva, que és maquíssim. I bé, i dir-vos que content de poder tornar a estar una altra vegada a la palestra després d'haver passat aquesta prova dels 1.000 homes. I de tornar-hi a poder-se servir amb la qualitat que jo volia, perquè és que a vegades un no està al 100%. Ara sí, estem al 100%. Sigueu benvingudes, sempre.